Volia oferir el Barcelona, però és molt, molt tendre el noi, és molt petit encara. També és el màxim golejador. Però aquest amb un avantatge que supera el Romario. Lo doble, vamos. Per això li diem Romario. Però m'agradaria algun dia que el poguessin veure per la qualitat que hi ha. Després ja... Qui és? Perdoni, qui és? Aquest, el més pelut? L'amic. Aquest. Pujol. Aquest sí que els marca de cara.